tipo, la gent no arribarà diuen on t'has arribat que t'has portat tu, no? No sé què va dir. Pues que passeu molt bones festes. Gràcies. M'agrada recalcar que gràcies a la nostra gent gran, a la nostra gent major, tinguem aquesta llengua tan bonica i aquesta cultura. I aquestes cançons, quan en els anys 80 començarem a recuperar una casa que estava assolant-se, però per sort s'han donat els collons que no l'han deixat assolar, vaig conèixer a la més gran, a la tia Emilieta. La tia Emilieta era una